Bé, moltes gràcies. Se'm dona aquest dret a l'última paraula, que de fet requeriria moltes paraules per arribar a explicar la perplexitat de com hem arribat fins aquí, de com he arribat fins aquí, perquè aquesta és una causa que va començar amb uns elements que, amb independència de la seva evolució, s'han mantingut com a llocs comuns fins al dia d'avui, després de 5 llargs anys. La Fiscalia Espanyola ha tractat de provar amb una persistència immisericorda que jo he volgut afavorir un amic. Un concepte, el d'afavorir, que el diccionari indica que vol dir gratificar amb un favor, cosa que no es podrà provar mai perquè no ha passat. I un segon concepte, el d'amic, al qual primer se li van afegir unes cometes, que amb el pas del temps i les evidències han anat caient com a delictes d'aquesta causa mutant. I si vaig voler beneficiar algú va ser a la Institució de les Lletres Catalanes, perquè vaig viure aquest nomenament i aquesta feina com un grandíssim honor. I vaig recórrer de punta a punta la nació completa fent una feina ingent que la comunitat literària coneix i reconeix. Però com que ha estat un judici d'intencions, de males intencions, afegiria, s'ha volgut donar apariència de delicte allà on no hi ha delicte. S'ha volgut fer veure que era irregular el que és permès. I després d'haver fet creure que no s'havien fet les feines que sí s'havien fet i molt ben fetes a uns preus molt competitius, m'acusen d'una suposada falsificació d'uns documents que no he falsificat i que ni tan sols eren necessaris per poder contractar. Per això, avui, encara que s'acabi formalment aquest judici, jo encara tinc moltes preguntes que no tenen resposta. I només en formularé una. Per què es va fer desaparèixer el portal de les lletres catalanes, les commemoracions dels anys literaris i tota la feina de la Institució de les Lletres Catalanes? A qui interessava o a qui perjudicava aquesta desaparició? Perquè hi ha molts més interrogants sense resposta, però som aquí. Després d'una vulneració de drets constant, des del primer dia fins al darrer. Quan... Senyora, és que su defensa tècnica ja l'ha dirigit a su letrado. Lo digo porque el uso de este derecho a la última palabra centrelo en la defensa de los hechos. Señoría, no existe un límite constitucional para... Sí, señoría, pero es que tengo que defenderla y creo que tiene derecho, el Tribunal Constitucional ha dicho claramente que mientras no le esté faltando el respeto a nadie, tiene derecho a hacer uso de la última palabra, a no ser que ella esté privada de ese derecho. Tiene derecho a hacer uso a ese derecho, pero no es ilimitado. No sé si usted trae escrita su intervención. Sí, no es este para el término. Este derecho no es para hacer un discurso, es para manifestar lo que usted considere relevante en su propia defensa en esta fase final del juicio después de lo que hemos escuchado a lo largo del desarrollo de la prueba. Sí, senyor president, però considero molt rellevant en aquest al·legat final explicar com he viscut aquesta vulneració de drets des del primer fins al darrer dia. Ho considero molt rellevant perquè efectivament estem parlant sobre coses, les proves pericials que confirmen aquestes coses, aquest fraccionament de contractes, que és pel que una bona part de l'opinió pública es pensa que estic sent jutjada aquí, no han estat presentades per qui s'havia compromès a fer-ho. I penso que l'exercici del dret a la defensa, quan busca una condemna injusta per algú amb qui has cooperat durant 3 anys de defensa conjunta, és una conducta que, si és deontològicament acceptable, jo no ho sé, no sóc advocada, el que és segur és que és èticament reprovable. I això ha vulnerat el meu dret a la defensa, i així ho he viscut. Perquè he hagut d'estar explicant coses que podien haver explicat pèrits perfectament capacitats per fer-ho.
Així és que jo, després del que vaig dir dilluns en la meva declaració, del que han dit els meus advocats, de la contundència, després de la contundència de les proves pericials aportades, només demano un moment, només demano un moment, després d'aquestes 8 sessions del judici, per compartir com em sento després d'anys d'haver estat sotmesa al judici públic permanent, que ha comportat una sentència gairebé diària en forma de pena mediàtica, de pena de telenotícies. I vostès no han dictat encara sentència, efectivament, però jo arribo aquí, i les hemeroteques ho confirmen, amb una condemna ja complerta. Se m'ha trinxat, criminalitzat, caricaturitzat, i hi ha hagut un especial interès en presentar-me com una corrupta. Tot i que qualsevol persona que em conegui, per poc que em conegui o hagi treballat amb mi, només una mica sap que sóc una persona íntegra i la meva manera de fer ho testimonieja, no necessito dir-ho, són els fets. Sempre he treballat, i com a directora de la institució, molt més enllà del que era esperable com a directora general, assumint comissariats sense cost, fent conferències acadèmiques de manera gratuïta, fins al darrer exercici de la meva feina professional al Parlament, acabant amb privilegis, perquè quan parlem de diners públics, molta gent es pensa que no són de ningú. I jo, en canvi, penso que els diners públics són de tothom, i per això s'ha de ser especialment curós, i així he dut a terme la meva feina com a servidora pública. I en tot aquest procés, que ha estat llarg, ha estat continu, un procés de llibertat vigilada, un procés de coaccions, de pors, d'investigacions, de judicis previs, de judicis paral·lels, en tot aquest procés se m'ha causat a mi i a la meva gent un mal i un dolor innecessaris i irreparable. Però s'ha fet. I s'ha fet amb un objectiu molt concret, perjudicar-me. Perjudicar-me personalment i perjudicar-me també políticament. És això i és així que parlo de lawfare i de persecució política. És per això, perquè qualsevol que no estigui contaminat ha pogut apreciar, i s'ha confirmat en seu judicial a través de testimonis policials, que això comença amb una investigació prospectiva, que es va posar en marxa a començaments de 2018 contra la meva persona, contra la meva intimitat, contra la meva feina i contra la meva reputació. Per això aquest mes de febrer molts mitjans de comunicació estan parlant no del judici a Laura Borràs, sinó del judici contra Laura Borràs. I sé que és una preposició, és una paraula molt petita, però marca la diferència. Aquesta causa està vinculada a dues passions que expliquen qui sóc i com sóc: les lletres catalanes i la lluita independentista. I no hi renunciaré, no hi renunciaré mai, perquè seria com renunciar a mi mateixa. I vull que quedi clar, i vull dir-ho clarament, que no he malversat ni defraudat mai, que és del que m'ha estat acusant aquest llarg d'aquests 4 anys i mig, i va ser l'excusa barroera que va fer-se servir per suspendre'm de les meves funcions com a presidenta del Parlament, i que no he falsificat ni he prevaricat, que són les acusacions que s'han utilitzat per asseure'm en aquesta banqueta. Només he complert amb l'encàrrec que vaig rebre de modernitzar una institució republicana, de modernitzar una institució necessària per digitalitzar-la i fer-la plenament digital. I no era una tasca fàcil, i la vaig assumir perquè comptava amb el suport dels diferents consellers que em van fer confiança, així com amb la complicitat d'un equip. I durant la meva declaració de dilluns ho vaig deixar molt clar, vaig fer èmfasi en la feina d'equip, érem un equip, res s'hagués pogut fer sense tot l'equip. Un equip, i vull deixar-ho també molt clar, a qui no puc ni vull retreure, recriminar o incriminar en res. Perquè no hi ha res a retreure i no hi ha ningú a qui incriminar, ja que tot es va fer segons disposa la llei. I per això va superar tots i cadascun dels controls que marca l'administració pública. Altrament, jo no ho hauria fet. I altrament, no
s'hauria pogut fer. L'administració, ho saben, és molt garantista, és molt burocràtica, tot són tràmits, tot es deixa per escrit, tot, absolutament tot, i s'ha fet amb tots els permisos per part de tothom. I qui hagi modificat les seves posicions en aquests anys sabrà per què ho ha fet. Ho ha dit el meu lletrat. La por és lliure. I jo no comparteixo segons quines actituds, però les he de respectar. Mirin, la Maria Aurèlia Capmany deia que la veritat necessita ser dita. Perquè si no es diu, no existeix. I jo avui necessito dir-los, necessito dir a tothom, necessito, de fet, repetir el que he estat dient al llarg d'aquests 5 anys, que malgrat que es digui que es fracciona a les administracions públiques i que ho fa tothom, jo no he fraccionat. Els 18 contractes que són objecte d'aquesta causa, que són 18 dels més de 4.000 que es van tramitar mentre jo vaig ser directora de la Institució de les Lletres Catalanes, són per feines diferents, en anys diferents i per objectes diferents. I a més, no és un detall gens menor, perquè s'ha dit, ho va dir el president d'aquesta sala, el fraccionament no és un delicte, jo estic en la sala penal, afronto 6 anys de presó i 21 anys d'inhabilitació. I sí, hi ha hagut que ha pactat amb la Fiscalia per mirar d'aconseguir beneficis, però jo he optat per mantenir el pacte amb la veritat, perquè no ho sé fer altrament, perquè és el que he fet, el que faig i el que faré sempre. I no sembla que li interessi gaire a ningú, la veritat. N'hi havia prou en venir aquí a explicar-la, a explicar la veritat, però hi ha en joc molts interessos. Les lletres i aquest país formen part dels meus. De fet, són les meves passions. Han estat també les meves professions. I no hi renunciaré, com tampoc renunciaré a la meva ideologia, a les meves conviccions i al meu desig de treballar per viure en una república catalana independent, sigui quina sigui la sentència. Sé que les desercions en l'àmbit institucional de l'independentisme han estat creixents, però no és el meu cas i això no canviarà, perquè més que conviccions polítiques... Se está alejando usted de los hechos de acusación. Finalice su intervención. Tiene 3 minutos para terminar la intervención. Sí, diría, no se puede limitar el derecho a la última palabra. Bien, y tampoco... se ha limitado después de un uso extenso de ese derecho y con el alcance que ha tenido a bien. El uso a la última palabra no está previsto para hacer manifestaciones del tipo de las que está realizando en este momento. Como si tiene se tira 2 días, tiene, señor letrado, si se tira 2 días, señoría. Señora letrado, en absoluto. Tiene 3 minutos para terminar el turno en el que se encuentra. Respetuosa protesta a efecto de futuras frases por sus sales. Només li deia que per mi els meus principis són fonamentals i la meva honestedat i integritat no em permeten cometre delictes sabent que els estic cometent. No he comès cap delicte. I els meus principis em mantenen ferms. I sí, sóc membre d'aquest grup objectivament identificable de persones i precisament per això sóc aquí i per això he denunciat un nivell de judicialització que és directament proporcional. I això és un fet comprovable a la meva trajectòria política. I el que és més surrealista i em dol més de tota aquesta situació és que sigui sobretot per haver fet allò que em fa sentir més orgullosa de la meva trajectòria personal i professional. El fet de ser treballadora, de ser honesta i de ser coherent. Aquest és l'exemple que miro de transmetre a la meva filla, que m'ha acompanyat en tot aquest procés, com ho ha fet el meu marit i tota la meva família, amics i companys de lluites polítiques, a qui la por no ha callat o ha paralitzat. Amb tot és obvi que alguna cosa no funciona si hem arribat fins aquí, amb una petició de penes desmesurada, de presó, d'inhabilitació, i el que és més greu, amb una sentència que molta gent pensa que ja estava escrita fins i tot abans de que se celebrés el judici. I malgrat tot, si hi hagués justícia, l'única sentència possible és l'absolució. I aquí sí, girar full i continuar treballant amb integritat, determinació, com he fet sempre, al servei del país. Soc professora,
Soc professora de literatura, una feina de la que només la presidència del Parlament em va allunyar perquè l'he practicat ininterrompudament durant 28 anys. I sóc la presidenta del Parlament de Catalunya i he servit amb total dedicació fins que aquesta causa va apartar-me'n els qui sent polítics van fer de jutges abans que vostès. I vostès, que sí que són jutges i no polítics, encara tenen l'oportunitat de fer justícia. Acabo recordant una ensenyança de Martin Luther King que diu que la injustícia, allà on sigui, amenaça la justícia a tot arreu. I lligo aquesta reflexió amb la reflexió de Mercè Rodoreda, que afirmava que potser el desig de llibertat és més aviat una necessitat de justícia. Després de tantes injustícies d'aquest tribunal, jo espero justícia reparadora. Reparadora en una condemna que ja fa 5 anys, 4 delictes i 3 instàncies judicials diferents, que dura i que estic complint. I aquesta justícia només pot venir en un sol sentit, perquè no he comès cap delicte. I és l'absolució i és la llibertat. Moltes gràcies. Gràcies. Podria...